I després, el temps que hem dedicat a la informació, entrem ja a parlar amb el convidat que avui ens acompanya en aquest proper temps d'entrevistes aquí al Torn de Nit a Canal Català de la Mañana. Ell és Ramon Ferrando i és el president del comitè organitzador del 18è Congrés de Fires de Catalunya, que tindrà lloc a Lleida demà i demà passat. Dos jornades intenses, a més és director de Fira de Tortosa i secretari de la Federació de Fires de Catalunya. Molt bona nit, benvingut. Bona nit, gràcies. Bé, com es presenta aquesta nova edició? Ja es porten 18, suposo que quan arriba ja s'arriba amb aquesta majoria d'edat, el recorregut ja està fet, no? El rodatge ja està perfectament engranat, no? Però estem contents, no? 18 edicions dona fe d'una continuïtat, d'un treball, d'un primer congrés que es va fer, per cert, a Tortosa, i bé, i ens dona, sobretot ens ha donat l'oportunitat durant aquests 18 anys, ens dona l'oportunitat amb el 18è aquest d'haver trobat un punt, tenir un punt de trobada de les fires catalanes on compartir experiències, i una altra part és encantats de tornar a Lleida després de 15 anys. Sí. Després de 15 anys encantats de tornar a Lleida, perquè sempre hem estat com a casa. Doncs, i ara les noves instal·lacions de la llotja, que encara mudem més. Sí, sí. Parlem de que a nivell de Catalunya passem de les 400, no arribem potser a les 500 fires, el qual vol dir que és una quantitat important. Però jo no sé si són moltes o poques. Això als professionals ho podríeu dir, si estem en un rànquing mitjà, estem a la banda alta o estem a la banda baixa, pel que fa a fires. Bé, segons tinc entès, Catalunya és la comunitat que hi ha més fires de tot l'Estat. Suposo també per aquesta tradició que moltes fires inclús ho venen així, del mercat medieval, que es va anar transformant en la fira, vull dir, hi ha fires que tenen història de molts i de mil anys, no? I possiblement per això, i si bé és cert que en els últims anys hi ha hagut una mica un boom de la celebració de fires. Hi ha molts de pobles i ciutats que poden no tenir tradició i han decidit fer la seva fira o fer la seva festa fira. I en aquest sentit, doncs, bueno, sí que se n'han sumat en els darrers anys. D'aquestes 400 llargues, més de 250 en aquest any 2011 van ser organitzades per socis de la Federació de Fires de Catalunya, la FEFIC, que és som qui organitzem aquesta trobada anual de les fires catalanes. Llavors, quan me preguntes moltes o poques, en teoria la fira respon a una demanda o social o d'un sector que l'organitzador creu que donarà resposta en quan convoque la fira, no? Llavors podríem dir que són les que han de ser, d'alguna manera. Avui es presentava a Borges la propera edició, la que serà la 15 de la Fira de l'Oli, i allí es parlava, doncs, se solapaven molts temes de promoció de la comarca, temes de denominació d'origen de l'oli. A Lleida també tenim la Fira del Torró, tenim Lleida Antic, que ha estat aquesta setmana passada, evidentment hi ha les dues fires agràries, tant de Sant Josep a Mollerussa com la de Sant Miquel. Suposo que la tradició d'alguna manera ha d'anar lligada a l'efectivitat, perquè si aquestes fires no tinguessin també el seu retorn, no mantindrien el nivell algunes o l'incrementarien també les altres. Vull dir que també l'aspecte comercial també és molt important en aquests casos, no?, de les fires. Sí, és que a la força de hi haurà un retorn, si no l'expositor no torna. No decidís, i més amb la situació d'aquests 4 anys cap aquí, no? Llavors, hi ha una tradició de visita, per part del visitant de totes aquestes fires més tradicionals, però també hi ha una tradició de retorn. Vull dir, potser parlaríem en un expositor de Mollerussa que, si és una empresa familiar, fa 20 anys que està participant a la fira de Sant Josep, no? Llavors, però sí que és cert que el retorn ha d'estar. El que passa és que és molt difícil de quantificar, també, perquè hi ha expositors que busquen un retorn directe perquè fan venda directa, altres ho fan per imatge, altres ho fan perquè va a la competència, altres ho fan per testar algun producte, i sobretot en les fires multisectorials,
que les agràries més tradicionals, també com Sant Miquel, com Sant Josep, tenen una component multisectorial de molts sectors, a més de l'agrícola, doncs aquí és difícil mesurar el retorn a cada sector. En els professionals, perdó, és més fàcil. És més fàcil. Quina és la finalitat d'aquest congrés que celebra aquí a Lleida demà i demà passat? Aquest congrés de fires, on es trobareu tots els que organitzeu, o bona part dels que organitzeu fires a nivell de Catalunya? Bé, per una banda, com t'he dit abans, és la trobada anual de moltes de les fires catalanes, ja tenim una tradició. I a més dels seminaris que anem fent durant el llarg de l'any des de la federació, i a més del component formatiu que pot arribar a tindre el congrés, no deixa de ser una trobada dels sectors implicats en tot el que és el món firal, no? Vull dir, poden assistir des de proveïdors, de fet hi ha una part d'exposició de proveïdors de fires, poden assistir tècnics, poden assistir polítics, regidors, responsables dels departaments o de fires o de promoció econòmica de les ciutats i pobles, i sobretot ens serveix per a ficar en comú les nostres experiències, els problemes, i intentar trobar punts on, per agafar-los com a referència per anar endavant, i més en la situació actual. Perquè també s'ha aconseguit implicar les institucions, perquè tant Generalitat com Diputacions com Ajuntaments estan convidats i han sigut còmplices d'alguna manera d'aquest congrés, no? Sí, la Generalitat hi ha estat sempre des dels inicis de la federació, sempre ha estat al costat de la federació, sempre hem col·laborat i sempre ha estat als comitès organitzadors mitjançant els seus tècnics del programa del congrés. I les diputacions també, les quatre diputacions catalanes, des de gairebé els inicis de la Federació de Fires de Catalunya han sigut patrocinadors de l'activitat de la federació, perquè també aquesta funció que en un moment donat poden fer les diputacions d'arribar als pobles petits en alguns serveis, clar, hi ha molts pobles petits i moltes ciutats mitjanes i petites de Catalunya que tenen fira i aquests cursos de formació que fem, la informació que fem arribar als associats, aquest mateix congrés, ajuden a vegades a poblacions petites que fan grans fires a agafar idees i a formar-se. I les quatre diputacions també sempre han estat al nostre costat. El lema d'aquest any és les fires, com es gestiona la incertesa. Tenim la resposta un dia abans de començar el congrés, o haurem d'esperar que acabi per tenir-la clara? Bueno, jo no sé si que quan acabarem la tindrem, perquè realment sembla que bueno, estem en un cercle, no? I no acabem. Esperem que no anéssim... Que no sigui una espiral, no? Que no sigui una espiral cap a baix, no? Perquè, aviam, nosaltres amb el comitè organitzador vam estar parlant, no? Però la situació és difícil i hem de busquem un lema i intentem donar claus i que al voltant d'aquest lema vagi voltant totes les ponències, no? I bueno, jo crec que la incertesa està present a les llars, a les fires, a les institucions, i és una mica, des de la nostra professió, és mirar que els experts ens donin formes de treballar o ens donin idees de com poder sortir d'esta incertesa i no contagiar-la al nostre treball que estem fent, no? Intentar que les fires ens sortiguen el millor possible i també el més ajustades al pressupost possible, també, que és la segona part. No? Però en qualsevol cas, les fires sempre acostumen a ser generadores d'economia, no? Sigui com sigui, bé, sigui adreçades al consumidor final, perquè són fires de mostres més genèriques o aquelles específiques a professionals, la seva finalitat és aquesta, ser generadores, ser motor econòmic també, no? Sí, hi ha un estudi de la Generalitat que va encarregar a la Universitat Ramon Llull, crec recordar, de l'any 2008, que quantificava l'impacte total a l'economia catalana de més de 2.000 milions d'euros,
tenint en compte l'impacte directe de la mateixa fira dels visitants, dels serveis de ciutat, de les facturacions que feien els proveïdors a l'hora de muntar aquesta fira, etcètera, etcètera, que és més del 70%, i l'impacte indirecte que tota aquesta activitat generava més enllà de l'entorn més pròxim, que vindria a ser el 20% d'aquests 2.000 milions d'euros llargs per a tot Catalunya. Llavors, sí que és aquí una mica que les fires ens han d'intentar fer valer com a si som bons organitzadors i podem atendre les expectatives de les empreses que confien en nosaltres, estem generant consum, estem generant riquesa a la ciutat, al poble, al territori, i bé, i això amb els temps actuals no deixa de ser important. Mira la crisi que tenim, sí, sí. Tu mateix ho has dit, hi ha una fira de l'oli, hi ha hagut també ara una altra a Tarragona. Aquest és el cap de setmana de moltes fires d'oli. Em sembla que hi ha una altra d'alimentació a les instal·lacions de Fira de Lleida també este cap de setmana proper. I bé, tot això genera un impacte. Els expositors han d'anar a dinar, s'han de quedar a un hotel. Tot això genera un impacte positiu, a més del propi expositor. Dintre d'aquest tipus d'activitats, d'aquest tipus de fires, també hi ha doncs, les seves ponències, les seves xerrades, i en aquest cas, bé, hi ha algunes que podem comentar en els propers minuts, tot i que no siguin adreçades al públic en general, sinó que estan destinades als professionals. Comunicar en temps de crisi, atansar les fires a la ciutadania i als professionals. El tema de la comunicació, i avui es parlava també justament amb aquesta presentació que s'ha fet a Borges, cada vegada és més fonamental. Vull dir que les fires han de ser capaces de fer arribar i de transmetre el missatge del que després es trobaran qui vagin a la fira. Suposo que potser per aquí va aquest camí d'aquestes ponències, no? Sí, perquè bueno, hi ha nous canals de comunicació, tothom... Xarxes i exacte, tot plegat. Avui, perdó, faig l'incís perquè després no me'n recordaré. A la fira aquesta de l'oli s'emplearà per primera vegada amb aquesta fira i amb algunes de la Lleida el tema del Bluetooth, perquè la gent quan arribi tingui missatges instantanis, i hi haurà a través d'internet, i això ja ho comunico als oients, als espectadors que ens estiguin veient, càmera en directe, una webcam de la web de la fira durant tota la fira en directe del que s'està fent. O sigui que les noves tecnologies d'alguna manera sí que s'estan aplicant. Sí, tot això... Tota aquesta branca és important, i a més també perquè hem de pensar que està la quantitat de comunicació que avui en dia hi ha, que d'alguna manera el missatge hem de saber trobar el missatge perquè la gent sàpiga que la fira cada any no és la mateixa, perquè també de vegades la gent té la sensació de que la fira cada any més o menys és el mateix, no? I realment totes les fires cada any tenen novetats i tenen moltes novetats. Llavors això hem de ser capaços de comunicar-ho d'una manera clara usant els nous canals, i sobretot per destacar per la gran quantitat, per damunt del gran quantitat de volum d'informació que té la gent, que jo crec que és el que ens costa, donat que venim d'aquelles fires de tants d'anys, i llavors la gent, bueno, la fira de tants... Ah, doncs, sí, deurà hi haure el mateix que cada any, no? Doncs, no sé, doncs anem a la gran superfície a comprar i passem allí tota la tarda en lloc d'anar a la fira, no? Llavors hem de saber que la gent sàpiga que cada any la fira té novetats. La que sigui. La que sigui. La que sigui. La que sigui. I això ja és responsabilitat dels organitzadors. Sí, bueno, és responsabilitat nostra com a organitzadors, però és que a més l'expositor ja treballa per la novetat. A veure, treballa per la novetat i treballa per l'oferta fira. En un període com l'actual, que els preus estan baixant, de molts productes, també productes de consum, la fira no deixa de ser una oportunitat per trobar producte a bon preu. I les fires suposo que també s'han tingut que adaptar al tema de baixar preus a l'hora de buscar doncs, metres quadrats, infraestructures i servei als expositors. Ho hem tingut que fer, ho hem tingut que fer. Sí. Dintre d'aquesta jornada també es parla de com millorar la competitivitat.
La competitivitat amb una fira suposo que també pot ser extrapolable a qualsevol àmbit social i econòmic. Vull dir, totes les empreses estan cada dia lluitant per trobar aquesta mare dels ous, per dir-ho així, de la competitivitat dintre del seu àmbit. Quina és, en aquest cas, el secret o la tasca a fer dintre de l'àmbit de les fires per millorar aquesta competitivitat? Bé, tindríem per una part, com treballem a dos públics o a dos clients, expositors i visitants, doncs, bueno, se tracta de millorar la relació qualitat-preu de tots els serveis i de tot el que donem per a tant els expositors a l'hora de preparar la fira com els visitants a l'hora de ficar-la en escena, no? I llavors, bé, aquí també hi ha molta feina a fer, d'alguna manera, perquè, bueno, tenim que, tu has dit, els preus metre quadrat de gairebé totes les fires aquest any 2011 no són els mateixos que els que havia el 2008, no? Hem tingut que anar ficant-nos en línia també del que els expositors havien de fer amb els seus preus i llavors, a pesar d'això, les fires s'han continuat fent. És cert que n'hi ha hagut que han desaparegut, n'hi ha hagut que s'han fusionat, n'hi ha hagut que s'han aplaçat, però també n'han crescut de noves, han sortit noves fires de nous sectors i aquestes fires han aconseguit conjugar els costos amb els ingressos i sobretot tindre de cara un sector que és el més important per ser competitiu d'alguna manera. I el que parlàvem fa un moment, el tema de les noves tecnologies, de cara a les fires, pot ser un aliat o pot ser una competència al final? Un aliat totalment. Sempre? Sí. Esta discussió la vam tindre ja fa molts anys i ràpidament es va veure que seria un aliat. Però els booms de l'internet, realment aquesta discussió entre les fires i algun congrés la vam tindre. Però això, el tracte directe... No hi ha res com el tracte directe. Exacte. De què parlen quan es troben dintre d'aquesta jornada? Jo suposo que es poden parlar de moltes coses, quant temps fa que no t'he vist, com ha anat el partit del Barça que juga avui... Se poden parlar de moltes coses, però d'alguna manera, quin és a part dels temes que evidentment són de tocar, de què parlen uns homòlegs de fires? S'aporten idees? Mira, a mi m'ha anat molt bé ficar això en marxa, jo això ho he tingut que retirar... S'intercanvia informació, com va, com ha anat l'any, referències d'algun proveïdor també, llavors qui et subministra la publicitat o els cartells, va, doncs molt bé de preu, va, doncs em podries passar, se saluda als amics, clar, evidentment. Tot i que, doncs, bueno, també, a veure, és habitual, millor que, doncs, bueno, quan es organitza una fira interessant, doncs ens visitem entre nosaltres, a veure, som d'alguna manera més que competència, som un complement. És cert que moltes vegades organitzem la mateixa fira a diferents llocs, no? Però cada fira és un món, cada zona de Catalunya és un món. No hi ha franquícies amb això, no? No hi ha franquícies. De cara, ja entrem amb els últims minuts, a nivell de Catalunya, que parlàvem que n'hi ha tantes, quines serien aquelles fires més singulars que podem trobar, potser a nivell de Catalunya? Perquè siguem consumidors de fira, perquè si anem a Espinelves, que hi ha una fira fantàstica d'arbres i tal, podem trobar, jo no sé, si hi ha alguna fira d'aquelles tan singulars que potser valdria la pena agafar, doncs, un cap de setmana al cotxe i anar-la a visitar i a conèixer-la. Bé, hi ha... No sé si és ben bé fira, però em sembla que hi ha una mena de format de fira o fira-mercat en clics del Playmobil, que no sé si no la fan a Montblanc, com a curiosa, però dic ara, en aquesta pregunta m'has agafat una mica, però jo em vaig quedar molt sorprès quan van començar a anar endavant moltes fires d'alimentació, doncs, d'alguna manera que hi havia molts de productes que tenien la seva fira pròpia, no? La del codony, la de l'espàrrec, la del codony de Tremp, la de l'espàrrec de Gavà... La del meló d'Artesa... Exacte, llavors
te'n dones compte de fins a quin punt són firaires per naturales els catalans. Una de les, que, de les novetats de fires a nivell de Lleida, que ha funcionat fantàstica i de les que s'ha renovat de manera automàtica, és la que destinem als trens. Lleida Tren, crec que és, o aproximadament així, que és una de les que ha funcionat molt bé. I tenim a faltar alguna fira? Mira que n'hi ha de fires, però potser a Catalunya falta alguna fira que caldria doncs, perquè no hi és inventar-se-la o trobar-la perquè potser hi ha una demanda i hi ha un sector que al final no s'acaba de tocar? Segur que sí. Segur que si hi ha alguna fira que no s'estigui organitzant, algun organitzador... No, jo ho he pensat, no? Algun director d'alguna fira, aquesta fira l'any que ve o l'altre, la veuràs al calendari de fires, perquè són moments també d'això, no? I tenim un tema que és la creativitat, no? com ser creatius, i són moments per a fer volar la imaginació, intentar ser creatius, i a veure, hi ha fires que estan, que en aquests moments a Catalunya, fires mitjanes i grans, per suposat Fira de Barcelona, que també sòcia, també sòcia de la FEFIC, estan tirant endavant salons molt, molt novedosos, amb la que està caient... Estan, la 3G, per exemple. Exacte, estan tirant endavant salons molt... I jo ja et dic, segurament que si hi ha alguna fira per fer, l'any que ve elaboràs el calendari. Doncs demà i demà passat a Lleida, a la Llotja. Ramon Ferrando, president del comitè organitzador del 18è Congrés de Fires de Catalunya, també és director de Fira de Tortosa i secretari de la Federació de Fires de Catalunya. Gràcies per haver-nos acompanyat en aquest temps de tornit i, a més, pel que he vist al programa, a part de tot el tema de congrés i de més, també teniu visita turística per Lleida, que podreu aprofitar doncs, potser per anar a veure el museu i després per visitar i conèixer la Llotja, els que no la coneguin, que també és una de les instal·lacions darrere i emblemàtiques de la ciutat. Ho farem, que teniu una ciutat molt bonica. Gràcies per haver-nos acompanyat. Bona nit. Gràcies a vosaltres. Fem una aturada. És temps de publicitat. Tornem ja de seguida després ja a la taula de debat. Fins ara.